És veritat que el bocadillo d'Arnau sempre li fiques més allioli que de normal? Sí, perquè ell de normal se'l demanava sempre sense bacon. Tres quarts sense bacon i en allioli. Allioli que li xorrava i tot per la... Però la veritat és que la passat de la bola i de la feia de gent Bon dia! Avui és un dia especial. Per què és un dia especial, Ferrus? Avui és un dia especial perquè anem a fer una congregació d'esmorzades en Sueca. Vale, però també és un dia especial perquè este canal fa el seu CC de temporada. Bueno, el CC de temporada. Enguany hem començat la temporada molt forts i ara hem decidit fer un paronet. Anem a fer un paronet d'estiu, per la qual este serà la nostra despedida. Anar al Rayton serà el nostre comiat del canal. Així que esteu atents al vídeo perquè venen moltes sorpreses. Tenim futur, tenim memòria. On estem? El millor bar per almorzar en Sueca. On està el Rayton exactament? Ahí. Està en la N332, a l'altura de Anant pa Cacullera. No, anem pa Cacullera, no? Perquè avui ja sí que passa. Que tinc que fer. El segon tonto del dia. I el primer que eres? Tu. Venen en el gloto a tapar el mostrat. Vamos pa Cacullera. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Anem lluny, serem molts, empenyent endavant i sempre rebel·lia, recull la llibertat. Me cau la llagrimeta i tot. He començat fent l'esmorzar ja. Estic fent cap de cavall en querilletes en alt. És veritat que el bocadillo d'Arnau sempre li fiques més allioli que de normal? Sí, perquè ell de normal se'l demanava sempre sense bacon. El bacon ninguna. Tres quarts sense bacon i en allioli. Allioli que li xorrava i tot per la... Que al principi sempre menjava el mateix. Ara ja va variar. Arnau, te coneixen més així que a casa. Jo quan veig els vostres vídeos i veig menjar... I sé que fa menjar-se això? Si ell això de normal no ho menja. Sí, pironets. Què porta el braç que cabra pollo? Porta mayonesa, lechuga empanada, bacon, ceba i formatge de cabra. 2 quilos de bacon. Cebeta en el formatge de cabra. Maestro y señor. Bon dia, Domo. ¿Cómo estás, Joan? Que sí, categoría. Se te veu. Avui xuem en casa, xiquets. Ahí. Avui xuem en casa. Son nuestro terreno. La ensaladeta y lo típico así en el Rayton son los papetes, el encurtits y el cacauet del collet. ¿Qué pasa, Néstor? ¿Cómo va la vida? Ai, que Calentadíssim. Per començar, la vida molt dura. al pie del canyó. Això és el dissabte que ve? Pinta de ser tomaqueta al marín. Claro. Sushi, tot pacadín. Però la veritat és que la passat tipus de la boca i de la feia de gent també. ¿Cómo está el lavacho? I la foto reglamentaria. Rayton i perfecta. El braç que cabra pollo. Res més a dir. Esto comenzó. ¿Cómo está el braç que cabra pollo? I avui no n'hi ha... Jo ja feia temps que no menjava Ferrus i això està, com sempre. Este ve enfambrat. No sé d'on vindrà, però ve super enfambrat. Jo vinc de Benidorm. Porto ja dos sis. Jo vinc de Benidorm i no menjo de Teresina a l'Esfradallis. Raúl, esta parece que te Vamos a probar ahora el bocadillo de carne de caball, en querilletes y extens. Y dedique a probar un Néstor, que el tío porta un estiu, el tío a Canadá, al FI, a Benidorm, a Benicàssim, a Chirimoya, a tot a la seva salut. Tomaca Lechuga rebozada, un poco de pisto y formatge. Y orégano. Raúl, digues Pamplona. Ja, però la fas tu, la paella. La paella no té ni puta idea. La tía que fer aquí d'allà... I digui què? Jo he de treballar a l'extrem. Sofregiu la carn, sofregiu les verdures i fiqueu aigua, no mos demane més. O sigui, jo arribo a última hora... Home, estàs demanant que la paella... I fem la paella. Plegue jo no està ni muntat de Home, però a veure, perdona, però ja has passat per la paella i això és lo que tu has dit, lo principal. Sofregir la carn i No, ficar jo ho aigua. entenc.
Pero si esto no llena más convocación... Hòstia, el colesterol, mira. Para rematar. Regalarme muchos campos que estea, igual que el rural, pero porta bacon y bacon. Lo que li faltava al rural, veus? Però aigua ja t'ho vaig dir jo. És que això era molt senzill, eh? Bueno, a veure, lo primer, moltes gràcies a tots per vindre. Pareix que un periodista de Canal 9, que en Pau descanse. Exacte. Maquilla, antes que retocarme el eyeliner. Al fora d'anar ja no tenim tanta confiança. Que estem així, avui xuem en casa, xiquet. Ja ho tens bé. I a tota la gent que coneguérem en Ribarroja, en el Congrés dels Diputats, que dic jo, dels eurodiputats, que anaren tots els amorçadors, però avui s'han portat a terreno local. Néstor, estic parlant jo, Estan locos, així. Quin? ¿Qué falta? Se diu el colesterol, no és dieta mediterrània. És el que ha dit Ferrul, tindria un ictus ahí de poner els bocadillos que mos acabem de minxar. Bueno, ja està, i... El compañero te diga algo també, home. Digues algo, Chaume, és la primera que vens. No tingues vergonyeta, peixe Ricardo. Senyor president, per favor, diga unes paraules. Collons, així és. A veure, el que hi ha que fer primer que tot és, quan vagis a almorzar, tens que aparcar en zona blava. Tu aparques en zona blava però no tens que pagar, perquè és la clave, l'esmorzar, com és la mitja més important dels valencians. Tu vas ahí i dius, mira, jo vaig a almorzar, entonces no tinc dret a pagar, entonces ja està, no te van a denunciar. Tens l'excusa perfecta. I un altre bocadillo no. Joder. Esto no falla, No falla. Siempre El Rayton és la meca dels esmorzars. Jo vull recordar una propaganda que feien antes en Canal 9, que hi ha un huelo en la part de cada partit de futbol que feia arròs al forn, que bo que està el nostre arròs. És veritat, sí. Fes-ho en la cassola, més fàcil no pot ser. Preparem l'arròs al forn amb tots els ingredients. Decorat en gràcia, rostit i doraet. Arròs al forn. Que bo que està el nostre arròs. Ja, que bo. Sempre digues arròs al forn, sempre que acabem d'almorzar. Serem llum, serem molts, empenyent endavant. No el normal, el genèric no. El privat. Estàs petundant. Adiós, gracias. Estem en el Pluton i en tota la família esmorzadora va fer la despedida de la temporada. Moren de vacances perquè, clar, jo sóc conseller de treball. Potser dissabtes, compromís, saltar-se closes... La salut està bé, sempre necessitem un descans. Anem a agarrar les vacances, ja d'estiu. Bueno, hasta la segona temporada. I el crema que no falte. I es parlarà de vida, gent de mar, de rius i de muntanyes. Ho tindrem tot i es parlarà de vida, gent de mar, de rius i de muntanyes. Ho tindrem tot i es parlarà de vida. Vale, vale. Pero es sexual. Què fas per recordar-te dels bocadillos de tots? Pues m'acaba de preguntar del xicle, dic que tinc una nanita i baix i va gravar que va apuntar. No ho sé. Has nascut en el Don. Sí, no, lo que pasa es que el cap està para gastarlo. Ara me morís 2, després de me morís 10, hasta 200. D'ací a saber i ganar. Ja ves. Vale.